Molt bé, bona tarda. El meu nom és Raquel Ripollé, soc professora de l'Institut Martí Dot, és institut de secundària, també és escola d'hostaleria. Llavors volia agrair lo que és a l'Associació dels Amics de les Roses que ens hagin convidat a l'inici d'aquestes jornades gastronòmiques i nosaltres els volíem donar la benvinguda amb un còctel que hem anomenat Alba. Alba és el nom d'una rosa, d'un roser antic, és una rosa molt maca de color blanc, i procedirem a elaborar-lo perquè el vegin com el preparem. El meu company Gerson, el que fem primer és posar una part de crema de roses que és de la licoreria Xuriguer, és una destileria antiga de la zona de Menorca, molt tradicional. Després procedirà a refrescar una mica de te. El te està elaborat amb una base de te negre. Porta també una miqueta de taronja, porta canyella i, com no, pètals de rosa també. Simplement el refredem una miqueta perquè estigui fresquet. Ara que ve el bon temps ja ve de gust tenir begudes fresquetes. I un cop refredat el te, un cop refredat el te acabem d'omplir la copa fins a dalt. No passa res. Llavors aquest seria el còctel Alba. Per acabar decorem amb un pètal de rosa. Jo simplement això els volia agrair l'assistència també de part de tots i convidar-los, aquells que estiguin interessats, a degustar el còctel i una miqueta també de cava rosat que tenim de Jove i Camps, que és fet amb Pinot Noir. Qui vulgui, en el Saló Contigu, podem passar i prendre una bona.